fundacions. Hi ha una cosa que és molt important. O sigui, a la Fundació Jaume Bofill el que li interessa sobretot és la millora educativa, perquè entenem que és la palanca de la millora social. L'aposta que fa la Fundació des de l'any 2009 és dir, hi ha molts temes que es poden arreglar en una societat perquè sigui millor, però l'educació segurament és el més estratègic. Si construïm un sistema educatiu que sigui veritablement inclusiu, que sigui equitatiu, que generi aprenentatges que siguin valuosos i significatius, que no deixi ningú enrere, si això ho fem, si transformem el sistema en aquesta direcció, segurament la societat serà millor. Aquesta és una palanca clau, perquè crees una nova generació de nois i noies més competents, més capaços, has tancat l'escletxa que hi ha a vegades entre els grups socials, no? Entre grups socials que els hi va millor i classes socials, no? I per tant fas una societat que és millor. Aquesta va ser l'aposta de l'any 2009 de la Fundació Jaume Bofill. I per tant tot el que fem nosaltres va en aquesta direcció. El que passa és que un sistema educatiu són moltes, és una maquinària molt pesant i per això hem de ser molt precisos en quines són les coses que anem a mirar, quins són els canvis que proposem perquè la màquina es mogui, perquè el conjunt del sistema es mogui. Llavors, l'anuari és el que ens permet. L'anuari ens permet tenir una mica una fotografia global 360 de com és el sistema educatiu. A qui deixa enrere? Qui se'n surt? Quins resultats obté? Quin és l'impacte social de tenir educació o no tenir-ne? Com els hi va als nois i noies un cop passen per l'escola catalana? Aquestes són les preguntes que ens fem en l'anuari. I a partir d'aquí això ens permet veure on estan els problemes que s'han de resoldre. Per exemple... I llavors això, com deies tu, i que es poden resoldre. I que es poden resoldre. Suposo que n'hi ha molts que s'haurien de resoldre, però com deies tu, n'hi ha alguns... El que no sabem exactament és com es poden resoldre. És a dir, hi ha problemes que són molt complexos. La desigualtat, per exemple. La desigualtat educativa és molt complicada. Sabem que depèn de qui són els teus pares i mares, no? El capital, el que en diem els sociòlegs, no? El capital social i cultural de la teva família condiciona molt com t'anirà a l'escola. Per tant, si tu vens d'un entorn amb pares amb baix nivell educatiu, que tenen situacions de pobresa o d'atur o d'exclusió, home, això fa difícil, per dir-ho així, que l'escola et vagi bé, perquè ja tens unes mancances familiars. Els americans això ho han mesurat molt, eh? Fins i tot diuen el vocabulari que tens quan comences l'escola i aparteixes, no? El suport que reps per part de la teva família i del teu entorn, el tipus d'estímuls que reps. No? Això condiciona molt com t'anirà l'escola. Clar, reduir les desigualtats educatives no passa només per l'escola. És un problema molt complex. Té a veure, com dic, amb el capital de les teves... I sobre això no pots fer res amb el que la teva família sap o els recursos que té, no? O el barri en el que vius, o a vegades... Però hi ha moltes coses que sí que es poden fer. Com ara... Els projectes aquest com el 360... Exactament. O sigui, com deia, hi ha problemes que són molt complicats i nosaltres el que hem d'intentar veure és com l'abordem perquè passin coses, perquè si no cauríem en el fatalisme, ah, no s'hi pot fer res. Clar, depèn de les famílies, no? Clar, què hem de fer? No? Un nen pobre, doncs serà pobre. No? Nosaltres, com que som uns optimistes, per dir-ho així, nosaltres creiem que és possible el canvi social. Nosaltres creiem que és possible reduir les desigualtats, malgrat siguin processos molt complexos. I la nostra feina és precisament trobar, val, doncs vinga, per on ho atacarem, això? Què hem de tocar, per dir-ho així, perquè com a mínim aquesta diferència, aquesta desigualtat es redueix. I aquí és d'on sorgeixen un munt d'iniciatives diferents. Tenim...